Terrassa farà una revisió cadastral que serà efectiva l'any que ve. L'increment mitjà del valor dels immobles serà del 18%. En el cas residencial, del 24%. Aquest increment repercutirà a l'IBI, però ho farà amb topalls i de forma progressiva. Explicarem tots els detalls de la revisió d'aquest cadastre i també en l'apartat de cultura sabrem quins noms vindran a la Festa Major d'aquest any, la Festa Major 2017. Aquesta mateixa tarda s'ha confirmat que David Bustamante, Blaumut i Los Manolos seran els caps de cartell de la Festa Major 2017. En d'altres qüestions, previsió terrassenca obre la Rambla, la nova marca de serveis funeraris que tindrà les tres úniques sales de vetlla en el casc urbà de Terrassa. Les podran utilitzar els mutualistes i també les persones externes a aquesta entitat asseguradora. En els esports, el Terrassa Futbol Club depèn de si mateix per classificar-se automàticament per al play-off d'ascens aquest mateix diumenge, quan queden només dues jornades per acabar la Lliga. L'equip agarenc rep la Pobla de Mafumet, sabent abans els resultats de Vilafranca i Sant Andreu. El Ministeri d'Hisenda i l'Ajuntament de Terrassa portaran a terme la revisió del cadastre que feia més de 20 anys que no es tocava. Això comportarà augments en l'IBI. Des del consistori ja s'ha avisat, però, que es farà de forma esglaonada en un termini de 10 anys. Després de 21 anys, Terrassa farà una nova revisió cadastral que serà efectiva el 2018. Ho ha anunciat l'equip de govern, que també ha informat que l'impacte en la ciutadania serà de moment moderat. El Ministeri d'Hisenda ha fet una valoració dels immobles del municipi, un total de 150.000, basada en la distribució dels valors del mercat immobiliari sobre el territori, atenent a la normativa urbanística aplicable a cada finca i als seus usos. Aquesta revisió implica una nova valoració cadastral individualitzada per situar els immobles aproximadament al 50% del valor de mercat actual. Com a conseqüència, canviarà la base imposable de l'IBI. També ho faran els valors de càlcul de la plusvàlua i la base d'altres impostos no municipals. Una valoració cadastral no implica, en principi, teòricament, ni pujades ni baixades impositives, però sí que té una relació, en el sentit de que, com us deia, adequa aquesta foto a la realitat del moment. Tenir-ho actualitzat és una manera d'ordenar també i de racionalitzar i de fer efectiu aquest principi de progressivitat fiscal. La mitjana d'increment del valor cadastral de tots els usos a Terrassa serà del 18,37%. En el cas residencial serà del 24,47%. L'increment de valors fruit de la nova revisió repercutirà en l'IBI dels immobles amb tipus general de forma esglaonada en un termini de 10 anys. Si es produeix un augment, cada any s'aplicarà el 10% amb una fórmula progressiva per reduir l'impacte. En aquests casos, a més, l'Ajuntament vol introduir un topall d'un 5% màxim durant els primers 3 anys. En cas de decrement, s'aplicarà la rebaixa el primer any. Un ple extraordinari, el proper dimecres 10 de maig, haurà d'aprovar l'informe del Ministeri i la proposta del Govern sobre la modificació dels tipus impositius de l'IBI per l'any que ve, la fixació dels topalls d'increment de l'impost i l'adequació de l'ordenança fiscal que ho regula. La intenció és congelar el tipus general. Superat el tràmit del ple, el Ministeri haurà d'aprovar la ponència, que s'exposarà al públic durant el mes de juny. Tot seguit es farà arribar la informació als contribuents, que rebran unes claus per accedir-hi de forma electrònica, des de casa o des de les oficines d'atenció al públic, on s'habilitarà un dispositiu especial. Aquelles persones que no ho puguin fer rebran posteriorment una notificació postal. Un cop es disposi de la documentació, cada ciutadà podrà presentar els recursos o al·legacions que consideri oportuns. L'emissió del padró de l'IBI de 2018 està prevista per al 15 de gener de l'any que ve. I encara en referència a aquesta revisió del cadastre, la Comissió Informativa de Serveis Generals i Govern Obert s'ha reunit aquesta mateixa tarda amb caràcter urgent i extraordinari. La reunió ha servit per aprovar els dos punts previstos per aquest ple extraordinari de revisió del cadastre previst, com dèiem, per dimecres que ve. Això sí, els dos dictàmens han prosperat gràcies als únics vots favorables dels partits que formen l'equip de govern, PSC i PDeCAT. La resta de forces s'han abstingut en l'informe favorable de la ponència de valors, el document bàsic que estableix els criteris de valoració dels immobles i la delimitació del sòl. D'altra banda, la proposta de tipus impositiu i bonificacions presentada per l'equip de govern ha estat rebutjada per la CUP, mentre que Terrassa en Comú, Esquerra Republicana i Ciutadans s'han abstingut.
I entre ahir i avui s'ha celebrat al recinte firal una trobada d'empreses especialitzades en la fabricació de materials per la construcció. Aquest míting l'ha promogut MCAT, un grup amb seu a Terrassa que aplega empreses d'aquest sector. L'ha inaugurat el tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper. Ja s'ha fet, o ja fa 7 anys, que es fa aquesta trobada i aquest cop s'ha traslladat a un espai molt més ampli per acollir ponències de proveïdors, invitació de professionals i acostar la fira a un nou públic. L'objectiu de tot plegat és reforçar les relacions entre professionals del sector de la construcció, reforma i disseny de la llar. Aquest cop hi han assistit també marques tant d'àmbit nacional com internacional. L'Ajuntament i el Col·legi de Procuradors han renovat un conveni important pel que fa a l'ajuda social. Aquest acord estableix que quan hi hagi el llançament d'un habitatge es notifiqui amb antelació a la persona afectada. En cas que aquesta persona estigués en una situació vulnerable, el consistori la pot assessorar. Segons dades del Col·legi de Procuradors, cada setmana s'assenyalen als jutjats de Terrassa uns 56 llançaments d'habitatges, sigui per execució hipotecària, per desnonament de lloguer o d'un pis ocupat. Durant el 2016, l'Ajuntament té constància de 487 llançaments, 52 hipotecaris, 223 de lloguer i 212 de pisos ocupats. Del total, 86 van acabar executant-se. Perquè l'administració en conegui el major nombre possible de casos, pugui actuar amb previsió i assessorar, acompanyar i ajudar les famílies afectades per un procediment d'aquest tipus, Ajuntament i Col·legi de Procuradors han signat la renovació i actualització del conveni de col·laboració. El primer acord datava de 2012 i havia caducat. El conveni preveu que quan el procurador notifiqui el llançament d'un habitatge a la persona afectada, si aquesta dona el seu consentiment i està en situació de vulnerabilitat, es traslladi la informació a l'Ajuntament i, a més, s'expliqui a aquesta persona totes les possibilitats legals que té al seu abast per defensar-se. Hem elaborat una petita fitxa que aquests procuradors, a la vegada, quan han d'anar a notificar aquesta notícia a l'afectat, pues, si l'afectat dona el consentiment, pues, de seguida nosaltres ens portarien la informació a l'OFIME, que sabeu que és l'oficina on donem el servei per no pèrdua la vivenda. Doncs quan sortim nosaltres a practicar les notificacions, ens trobem i coneixem de primera mà doncs, la problemàtica amb la que es troba aquella persona a la que li anem a notificar la mala notícia. És per aquest motiu que advertim les situacions de vulnerabilitat de determinats col·lectius i nosaltres podem posar en coneixement, doncs, en aquest cas de l'Ajuntament de Terrassa, a aquestes situacions sempre amb el consentiment. Els procuradors expliquen que és important recollir aquests avisos de desnonament per dos motius. Primer, perquè el procés no es paralitza encara que no es reculli l'acte de comunicació i, segon, perquè la persona afectada no pot començar a defensar-se sense aquest paper. En quant a les ocupacions, és el que... Una delegació de la Junta Directiva de l'Associació de Venedors Ambulants del Mercadal s'ha reunit aquest dijous amb l'alcalde de Terrassa per parlar sobre el funcionament del mercat i proposar mesures per poder millorar-lo. El president José Martínez i el vocal Jaime Santiago han expressat a Jordi Ballart la preocupació sobre el top manta i la necessitat de mantenir els controls i no baixar la guàrdia amb aquest tema. També li han preguntat quina és la previsió per acabar les obres de la mitjana de l'Avinguda Béjar fins a l'Avinguda del Vallès. A més, han demanat a l'alcalde una rebaixa en les taxes que han de pagar, tenint en compte la baixada que s'ha produït en les vendes. I anem cap al Parc Vallès perquè aquest matí s'ha donat a conèixer la guanyadora del concurs de Parc Vallès New Look Experience, en el que hi han participat 300 persones. La directora del complex d'oci, Núria Gandara, li ha fet entrega del premi, un xec de 300 euros per gastar en els comerços de Parc Vallès. A més, l'afortunada ha pogut fer la compra acompanyada d'un personal shopper. Aquest acte s'ha fet coincidint amb els 9 mesos des de l'obertura de les primeres botigues de moda a Parc Vallès, un canvi d'estratègia comercial que intenta atraure més públic al parc d'oci, que fins llavors, recordem-ho, tenia com a principals reclams el cinema i la restauració.
Hem pogut parlar amb la família de quatre membres amb discapacitat que va patir fa uns dies el robatori de la seva furgoneta adaptada. De moment, i de manera provisional, la companyia asseguradora li ha facilitat un vehicle de lloguer perquè pugui seguir realitzant la seva activitat diària. La família d'Arqué Márquez ens obre les portes de casa seva amb el millor dels seus somriures. A la seva llar s'hi respira alegria i molta amabilitat, tot i les circumstàncies que els ha tocat viure. Els tres fills de l'Ignasi i l'Amparo estan afectats per atàxia telangiectàsia, una malaltia neurodegenerativa, congènita i hereditària que, igual que el seu pare, els obliga a anar amb cadira de rodes. És una malaltia molt dura perquè és molt incapacitant. És una malaltia incapacitant. Moltes vegades el meu fill la defineixen com que estan presoners en el seu cos, perquè ells tenen les facultats i les voluntats de fer les coses, però el seu cos no els hi fa cas. Tristament, aquesta família del barri de Poblenou, zona esportiva, va ser notícia ara fa dues setmanes, després de patir un robatori dramàtic. Durant la matinada del dijous 20 d'abril, els van sostreure la seva furgoneta adaptada, una Mercedes Sprinter valorada en més de 50.000 euros. Davant d'aquesta fatalitat, l'Amparo Márquez agraeix totes les mostres de suport que han rebut i mira de passar pàgina amb actitud positiva. Hem d'intentar fer la vida el que fa tothom, doncs sortir, anar a l'escola, anar a un centre ocupacional com és el cas del meu fill gran, doncs sortir a fer les coses diàries que faria qualsevol família normal. Aquesta família forma part de l'AEFAT, l'associació que agrupa els afectats per atàxia telangiectàsia, una malaltia minoritària amb només una trentena de casos detectats a tot Espanya. Un d'ells és l'Álvaro, el fill petit de l'Amparo i l'Ignasi, el qual viatja a Madrid cada dues setmanes per participar en un assaig clínic d'àmbit internacional. Si no s'estudia, si no es fa, no s'hi actua, doncs aquesta malaltia continuarà, com aquesta, com altres, continuaran sent rares i continuaran els que pateixen doncs, sentir-se segregats. De moment i de manera provisional, la companyia asseguradora ha facilitat un vehicle de lloguer perquè la família pugui seguir realitzant la seva activitat diària. Tot i així, està previst que properament s'iniciï una campanya de micromecenatge per tal que els d'Arqué Márquez tornin a disposar del seu mitjà de transport i recuperin així la llibertat de moviment. I ara us parlem del cas d'una altra família, en aquest cas de Rubí, angoixada pels problemes en l'estabilitat del seu habitatge situat a la urbanització de Vallès Parc. El fet és que hi ha risc d'esllavissament de les terres on s'aixeca la casa. Una família de Rubí viu atemorida davant la possibilitat que els terrenys que sostenen cases seves puguin desprendre. La finca del carrer d'Alfonso García Robles a la urbanització Vallès Parc es troba entremig d'un fort desnivell i la seva part posterior corre el risc de cosar la pendent i ensorrar-se. Les residents i propietàries de la casa asseguren que el problema s'origina l'any 2000, després d'un error administratiu. Denuncien que l'Ajuntament de Rubí va donar per acabades unes obres quan a la constructora encara li faltava per fer un element de contenció. Segons la família, l'absència d'aquest mur ha fet cedir els terrenys de la casa al llarg dels últims anys, provocant uns danys que es fan visibles amb la inclinació d'una part del pati i múltiples esquerdes al terra, a les parets i a l'interior de la piscina. Mi madre limpiando la piscina, encontramos al día siguiente que se vacía. 36.000 litros filtradas por unas tierras que no las contiene ni un muro ni nada. Y mi madre decide llamar a un arquitecto, simplemente a un arquitecto superior para que le diera realmente qué es lo que pasaba. Y nos dijeron que este terreno se estaba cayendo. La Cristina viu aquesta angoixa amb la seva mare i el seu fill de 17 mesos, un estat de desesperació que els ha fet renunciar a la part de dalt de la vivenda, utilitzant únicament la planta baixa i improvisant un dormitori compartit al garatge. Com a agreujant, la companyia asseguradora va rescindir el contracte en el moment que es va assabentar del problema, fet que va motivar una segona denúncia judicial per part de la família, després de la presentada per la suposada negligència administrativa. No estamos pidiendo dinero ni nada, simplemente pedimos que nos apilen ese muro para contener esas tierras, que no estamos hablando de tontería, estamos hablando de vidas humanas. Per la seva part, des de l'Ajuntament de Rubí treuen ferro a l'assumpte, desmentint l'existència d'un risc imminent per les persones davant d'una possible esllavissada. Assenyalen que l'origen del problema no recau en un error administratiu, sinó en la construcció de la piscina de la pròpia demandant. De fet, l'informe dels tècnics municipals constata que es va construir una única plataforma d'anivellament i no dues, tal com es grafiava el projecte d'obres. Aquesta irregularitat va comportar un moviment de terres no previst i això, segons el consistori, va sobrecarregar els terrenys provocant les esquerdes actuals. Després d'una vintena d'instàncies registrades a l'Ajuntament des del 2001, està previst que l'alcaldessa de Rubí, Ana María Martínez, es reuneixi amb la família afectada aquesta propera setmana.
El Banc de Sang i Teixits de Terrassa, a la plaça del Doctor Robert, ha iniciat una nova campanya per captar donants. Tots aquells que donin sang fins al 31 de maig entraran en el sorteig per guanyar una tauleta tàctil, gentilesa de Terrassa Centre. Recordem un cop més que per donar sang és necessari tenir entre 18 i 65 anys i pesar més de 50 quilos. També tenir bona salut. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa està obert al públic de 9 del matí a 8 del vespre amb pàrquing i autobús gratuït per als donants. Dimarts 9 de maig s'inauguren les instal·lacions de la Rambla, uns nous serveis funeraris de Terrassa. Es tracta d'un servei de la previsió, l'entitat terrassenca amb més d'un centenar d'anys d'història i prop de 20.000 mutualistes. La setmana que ve, Terrassa comptarà amb tres noves sales de vella a la confluència de la Rambleta amb la carretera de Montcada, les úniques dins del centre urbà. És la Rambla, la nova marca de serveis funeraris de la previsió terrassenca, de la que podran fer ús sobretot els mutualistes, però també persones externes a aquesta entitat d'economia social. I és que les noves sales de vella permetran acollir 900 difunts cada any, quan de mitjana moren 250 mutualistes de la previsió. Es tracta d'una inversió a mitjà termini, ja que el creixement demogràfic de la ciutat fa preveure que les 10 sales del tanatori municipal aviat poden quedar curtes. Fa anys que la previsió i l'Ajuntament col·laboren i, de fet, la part mèdica i sanitària de la defunció la seguirà fent la funerària municipal. Les noves sales de vella, batejades La Mola, el Montcau i Montserrat, són àmplies, amb llum i poc soroll, que configuren un ambient íntim i de recolliment. Dues de les sales es poden convertir en una de superfície doble quan les necessitats d'aforament ho requereixin o quan hi ha dos difunts en una mateixa família. A la sala s'afegeix un oratori per fer cerimònies religioses o laiques. Volem oferir aquest tret diferencial d'estar al centre de la ciutat, que s'hi pugui venir a peu, que puguin venir els veïns del difunt a despedir-se i no tinguis que agafar una complexitat, diguem-ne, de transports, i, d'altra banda, aquesta intimitat, aquest espai recollit i molt personalitzat i molt recollit. També volem fer, com dèiem també abans, els enterraments, fer-los molt adaptats a el que cada família pensa, requereix, li agradaria fer-ho, i per tant, aquí estem molt oberts a trobar solucions i donar flexibilitat a diferents circumstàncies familiars que hi hagin. La Rambla Serveis Funeraris estrena els 1.500 metres quadrats de la primera planta d'un edifici construït el 1992. El projecte és dels arquitectes Joan i Oriol Boada i tots els proveïdors d'obra i mobiliari són de Terrassa. Els usuaris i visitants podran deixar el vehicle a l'aparcament que compartirà amb el supermercat que hi ha just a sota. Per donar a conèixer els nous serveis funeraris, la previsió fa aquest dissabte jornada de portes obertes. La nova oficina de la Mútua General de Catalunya a Terrassa ha fet aquest dijous una jornada de portes obertes destinada als mutualistes i ciutadans en general. L'equip assistencial de l'asseguradora s'ha encarregat d'explicar als assistents tots els serveis que ofereix. La nova delegació de la Mútua General de Catalunya està operativa des de finals de l'any passat a la plaça del Progrés. Les noves instal·lacions disposen de tot l'equipament necessari per oferir la millor atenció als mutualistes. Per exemple, figura l'Espai Mútua, un concepte de servei que, segons els seus responsables, va més enllà d'un simple espai físic. D'aquesta manera, el pla de renovació i canvi d'ubicació de les oficines de la Mútua, iniciat el 2013, volíem dir, ja s'ha acabat. I abans dels esports, els direm que la sala d'actes de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa ha acollit aquest dijous una xerrada sobre els 25 anys dels Jocs Olímpics de Barcelona i el paper de Terrassa com a subseu. Organitzat per l'Aula Gran, l'acte ha anat a càrrec dels responsables de la comissió formada per l'Ajuntament de Terrassa i Hockey per Terrassa, entre ells Josep Cadalso i Francesc Salvatella. En presència de la torxa olímpica, els ponents han rememorat l'èxit organitzatiu d'aquell esdeveniment, l'experiència viscuda i també els moments més rellevants per la història de la ciutat. Cada setmana els diem que el Terrassa té una final, però aquest diumenge sí que és una final de debò. Joan, bona nit. Bona nit. Perquè si el Terrassa aconsegueix guanyar a la Pobla de Mafumet, sí que matemàticament ja podria assegurar-se la plaça de play-off. Ha d'haver-hi una carambola de resultats, però el més important, que fins fa dues setmanes no podem parlar, és que el Terrassa depèn de si mateix per acabar entre els quatre primers, ja sigui primer i segon, evidentment no, però tercer o quart classificat. Ho expliquem tot seguit.
perquè, com dèiem, la primera oportunitat per classificar-se pel play-off arriba aquest diumenge. Els d'Agustín Vaques reben a les 5 de la tarda la Pobla de Mafumet. I ho faran sabent que han fet el Vilafranca i el Sant Andreu, que juguen al migdia. Una victòria del Terrassa combinada amb una ensopegada dels seus rivals podria certificar matemàticament el play-off a falta d'una jornada per acabar la Lliga. El Terrassa depèn de si mateix per classificar-se automàticament per al play-off descens aquest mateix diumenge, quan queden només dues jornades per acabar la Lliga. El conjunt d'Agustín Vaques rep la Pobla de Mafumet a les 5 de la tarda, sabent què hauran fet Vilafranca i Sant Andreu, que juguen a les 12 del migdia. Una victòria garenca combinada amb una ensopegada dels seus rivals certificaria la seva participació en la promoció. La plantilla està preparada per gestionar aquesta situació. Sabiendo los resultados que, quieras o no, ejerce un poco de presión por porque han ganado o por lo que sea, tienes que engancharte a ellos. Simplemente olvidarnos de lo que hacen los demás. Dependemos de nosotros mismos, que es lo más importante, que no tenemos que depender de que si uno pierde o tenemos que ganar y esperar resultados. Sabiéndolo, debemos de gestionarlo bien, pero independientemente de eso, la idea es un poquito como la semana pasada, salir a, ganar el partido, a ganar los, tres puntos, para tenerlo lo más pronto posible en el caso de que los resultados por la mañana nos hayan favorecido. En el caso contrario, pues evidentemente tendremos que ganar para poder seguir estando en, esas cuatro plazas. El aspecto mental yo creo que es muy importante dentro de, un equipo de fútbol y yo creo que ahora mismo en ese sentido estamos al 100%. 6 victòries consecutives i 587 minuts sense encaixar cap gol han catapultat el Terrassa fins al play-off. El cos tècnic, però, guarda màxim respecte per la Pobla, que ve de derrotar la Muntanyesa. El filial del Nàstic, setè a la classificació, no s'hi juga res. Arriba amb bona dinàmica, havent perdut només un dels últims 19 partits. Això sí, els seus 18 empats han acabat hipotecant les seves opcions d'ascens. A pesar de que no se juegue nada a nivel clasificatorio, sí que se juegan mucho a nivel individual, de, bueno, del posible destino que puedan tener el año que viene, ya sea en la Pobla, ya sea en el Nàstic, ya sea en otros, equipos, porque bueno, tienen seguro que todos un, futuro muy prometedor, y bueno, será un partido evidentemente muy, complicado. Vaques recupera David López, que estava sancionat, però fins dissabte no sabrà si podrà comptar amb el concurs de Joel Canyaveres, amb molèsties. Xavi Arnau, Borges o Raúl Torres acabaran completant la convocatòria. Oriol Gerit Mesa serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que comptarà amb l'animació del Drac Balú Casterot i Diables de Canaurell. El club preveu la millor entrada de la temporada després de convidar el futbol base de la comarca, però fa una crida a la ciutat per assistir-hi i donar un cop de mà a l'equip. Qui no hi pugui anar ho podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Arriba a la fase final a la divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei herba. Aquest cap de setmana se celebren els quarts de final amb 5 equips terrassencs que buscaran plaça per la Final Four, que es disputarà la setmana vinent a Can Sales. 5 equips terrassencs buscaran aquest cap de setmana una plaça per la Final Four de la divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei herba, que es disputa a Can Sales del 12 al 14 de maig. En categoria masculina, Club Egara i Atlètic tenen el factor camp a favor en l'eliminatòria de quarts de final. Els de Sisu Ventalló surten com a favorits davant el Complutense. El primer partit es jugarà dissabte a les 3 de la tarda, mentre que el segon serà diumenge a la 1 de la tarda. Més complicat ho tindrà l'equip de Dani Martín davant el Júnior, però els anfitrions de la Final Four tindran el suport de la seva afició, un valor afegit a tenir en compte. Tots dos partits es juguen a la 1 de la tarda. Qui parteix sense opcions d'arribar a semifinals és el Terrassa, que com a vuitè classificat de la fase regular es veurà les cares amb el Polo a l'Eduardo Dualde. Tots dos partits també seran a la 1 de la tarda. En categoria femenina hi haurà doble representació local, a Megara i Terrassa. El conjunt del Pla del Bonaire serà l'únic que tindrà l'eliminatòria de quarts a casa. El seu rival és la sempre combativa Reial Societat. El partit de dissabte serà a la 1 de la tarda i el de diumenge a les 11 del matí. Per la seva banda, l'equip de les Pedritxes juga a Sant Cugat contra un júnior que aspira al títol. Els dos duels es juguen a 2:15 del migdia. Qui sí té assegurat la seva, participació per les semifinals és l'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa. Ahir també va guanyar el segon partit de l'eliminatòria de quarts de final davant del Sant Andreu. Va ser, però, un partit molt més disputat, on el porter Iñaki Aguilar va ser el jugador més destacat en la victòria dels de Dida Covacho per 6-7. Ara toca derbi vallesà amb el Sabadell per una plaça a la final.
El Club Natació Terrassa s'ha classificat per a les semifinals del play-off pel títol a la divisió d'honor masculina. Després de superar novament aquest dijous el Club Natació Sant Andreu a la piscina Pere Serrat per un ajustat 6-7. Ara els de Didac Covacho s'hauran de veure les cares amb el Club Natació Sabadell per una plaça a la final. Els agarencs han començat molt forts i ràpidament han marxat en el marcador, dominant clarament els dos primers quarts. Han arribat a manar per 4 gols de diferència, 1-5, tot i que al descans els locals han deixat l'avantatge en només 3. Un gol de Marc Salvador al tercer quart, que situava el 2-6, tornava a encarrilar el partit per al Natació Terrassa, però el conjunt de Dani Ballart ha reaccionat amb un parcial de 3-0 que donava de nou emoció als últims minuts. Ha estat llavors quan Iñaki Aguilar, excepcional al llarg de tot el partit, ha començat a fer un autèntic recital d'aturades, la darrera evitant l'empat del seu rival. La lectura ha sigut la importància d'anar per davant i ser conscients de que tot i que vas per davant i ells se t'apropen, no deixar que en cap moment ens empatessin. No? La nostra defensa, amb la gran actuació que ha estat l'Iñaki, que jo crec que ha sigut el jugador del partit per totes les grans aturades que ha fet, sobretot l'última aturada de l'última jugada amb un contraatac del Sant Andreu, però jo crec que això, no? Que arribem en un bon moment per trobar-nos al Sabadell, a semifinals, ens estem trobant molt còmodes, ens estem agradant. El primer partit de l'eliminatòria de semifinals es jugarà a Sabadell el dimecres 10, mentre que el segon, l'Àrea Olímpica, serà el divendres 12 a 8:45 del vespre. L'altra semifinal la disputaran l'Atlètic Barceloneta i el Club Natació Barcelona. I acabarem els esports parlant d'atletisme i concretament de dos campions d'Espanya, es tractant de Xavi Bosch i Maria Casanova, que han estat rebuts aquesta mateixa tarda per l'alcalde Jordi Ballart i pel regidor d'Esports Dani Nar. Els dos atletes de la Unió Atlètica Terrassa van participar al Campionat d'Espanya de Veterans en pista coberta celebrat a Madrid. Bosch va aconseguir el títol en els 200 metres llisos en la categoria M40, batent a més el rècord de la distància amb un temps de 23 segons i 3 centèsimes. Per la seva banda, Maria Casanova va aconseguir també l'or en la mateixa distància després d'un crono de 28 segons i 34 centèsimes. Doncs la UAT, que tant sigui petits com si són grans, continuen aportant títols i medalles. Marc, la cosa és la fornada aquesta, ja sigui petits o siguin més grans, ja consagrats en el món de l'atletisme aquí a Terrassa. Molt bé, Joan, doncs ens veiem dilluns. Sí. Repassarem tot aquest cap de setmana esportiu intens. Sí. I veurem... Terrassa i hoquei centren el protagonisme, atès que en waterpolo el Terrassa pot preparar aquest partit contra el Sabadell del dimecres. Molt bé, Joan, gràcies. Bona nit i bon cap de setmana. Igualment, adéu. Bustamante, Blaumut i Los Manolos completaran l'oferta musical de la propera Festa Major de Terrassa. La programació combinarà grans noms del panorama musical amb actuacions d'artistes locals. David Bustamante serà un dels caps de cartell el dissabte 1 de juliol al Parc dels Catalans. El mateix dissabte, a la plaça Nova, serà el torn del conjunt barceloní Los Manolos. A més, i per primera vegada a la Festa Major, el Ball de Revetlla de dissabte estarà amenitzat per l'Orquestra Maravella. Diumenge 2 de juliol, la plaça Vella acollirà el concert dels Blaumut, que presentaran el seu nou treball, Equilibri. I també a la plaça Vella, el dilluns 3 de juliol, hi actuaran Mesclat i la Cobla dels Sons Essencials. La programació musical reforçarà l'aposta per potenciar també l'escena local, amb una quarantena de formacions i artistes terrassencs, tot un rècord de participació. Conjunts com De Callaos, Pantaleó o Tremenda Muela en seran alguns exemples. El regidor de Cultura, Jordi Flores, destaca precisament aquesta aposta per fomentar i difondre l'enorme talent local existent aquí a Terrassa. I fins al 28 de maig es pot visitar a la sala La Galeria del Centre Cultural de Terrassa l'exposició d'escultures de Marta Moreu, Equilibri i Força. Marta Moreu és la creadora d'aquesta mostra que defineix com un viatge introspectiu a l'interior de l'home. Moreu és una escultora catalana nascuda a Barcelona el 1961 que ha estat vivint i desenvolupant el seu art per diferents llocs del món. Ara ens apropa a l'espai La Galeria aquesta exposició que consta d'una trentena d'escultures de diferents tamanys creades en els dos darrers anys i també algunes de noves que no han estat mai exposades. Amb imatges d'aquesta exposició, acomiadem l'informatiu vespre d'avui, que acabin de passar una bona nit i també que tinguin un bon cap de setmana.